Fotoclub Tordera organitza un concurs de fotografia de la Fira del Ram. El període d'entrega de les fotografies del concurs s'allargarà fins al 22 d'abril. El dia 30 d'abril hi haurà el fallo del jurat on es decidiran les fotografies guanyadores. Cada participant podrà presentar el concurs a un total de 5 fotografies que poden ser tant en blanc i negre com en color. Les fotografies hauran de ser preses en el recinte del Parc Prudenci Bertrana, que és on es celebra la fira, o bé pels voltants de l'esmentat parc. L'entrega es pot fer al correu concursfotoclubtordera@gmail.com. El lliurament de premis serà el 14 de maig al local Emili Vendrell a les 6 de la tarda. El primer premi és de 150 euros, el segon de 100 euros i el tercer de 50 euros. Una part seleccionada de la fotografia s'exposaran a la pàgina de l'entitat www.fotoclubtordera.cat.